Molt bona nit, benvinguts a Panorama Municipal de Sant Feliu de Llobregat. Aquest primer programa, que avui és en directe, amb les línies obertes dels nostres telèfons, és el primer programa que fem de l'any 2024, un any del que s'espera que puguem respirar una miqueta més, no? Tot i la sequera, el canvi climàtic, històries mil. Molt bona nit, senyora alcaldessa. Molt bona nit. Què tal? Com prova aquest mes de gener, que ja ens hem cascat mig mes, eh? Bueno, ja arribem ja a la meitat, però bueno, bé, ens ha arribat el Reis, almenys a Sant Feliu van arribar els Reis i en pluja. Sí. Això va anar molt bé. Bueno, jo sempre dic que els nens han de posar les seves cartes dels Reis, han de posar també entre els regals i tal, una miqueta de pluja, que això va bé. Li vaig agrair molt, li vaig dir que era una pluja màgica, que, bueno, que arribava amb un dia important. Va haver-hi plan B amb el tema de la cavalcada. Teníem plan B preparat ja, perquè com que ja ens deien quin tant per cent hi havia possibilitats de pluja, no sabíem si ens enganxaria la cavalcada, com ha agafat altres municipis que van tindre que fer canvis en plena cavalcada. Nosaltres ens va respectar poder-la fer, ens va respectar que poguessin arribar els Reis per trambaix una altra vegada, que l'última vegada que vam venir amb trambaix era el 2011, i estava jo d'alcaldessa, i vam poder-se passejar amb un cotxe descapotable antic, a tots els barris on no podia arribar la cavalcada per poder anar a buscar les cartes reials que els havien deixat durant aquests dies. I els Reis saludaven els nens i les nenes, els més grans també, i podien parar també a recollir les cartes pel camí. I després van a parar a la residència de Falguera, amb totes les àvies i els avis, que dels més petits, però també els més grans, els fa fer molta il·lusió que parés davant de la residència i els pogués saludar. Clar que sí, perquè els avis també ho esperen amb molt de carinyo, aquestes cavalcades i les visites dels Reis i dels carters reials i tot el sèquit, perquè déu-n'hi-do la gent que es mobilitza per acompanyar amb els Reis Mags, no? Molt, penseu que nosaltres teníem 19 comparses amb els Reis, i teníem des del Carbonet, el Patxa Xelín, i a més els esplais que també col·laboren i poden estar, i entitats també, des dels Castellers, entitats amb les Batucades, la Banda Sinfònica Ciutat de les Roses, que també obria la cavalcada. O sigui que hem tingut els bombers, la policia local, ens van portar de Soler i Sauret també un dels autocars aquests antics que teníem a la nostra comarca. Ostres, que ja no circula. Que ja no circula, però va venir, i teníem també un trenet on també estaven també els nois i noies d'Esprodis, que en aquest cas no poden fer la caminant ni podien anar amb aquest trenet, i va estar molt bé. Hi havia llum, van tenir unes papallones de llum que també ens acompanyàvem, vam tenir una pluja de caramels durant tota la cavalcada i, a més, també teníem aquesta il·lusió, aquestes ganes de poder compartir, no?, tots i totes. Va ser engrescador veure's i les cares de felicitat. I de la gent que va participar, o dels mateixos comerciants, que també ara en parlarem una mica, no?, s'ha fet una valoració del que ha significat totes aquestes activitats que s'han fet a les festes de Nadal per promocionar la vida a Sant Feliu i al comerç? Sí, en aquest cas, sobretot, a tota la campanya que van fer de la moneda local, de la Rosa, que van posar 20.000 euros, fa una setmana, just acabàvem de Reis, ja havíem esgotat més de 10.000 euros. O sigui que recordem que portàvem 30 euros amb roses, 30 roses, no?, i passem de l'euro a la rosa, que és una app que tothom se la pot descarregar, i màxim per cada descàrrega de 100 euros són 30. Llavors és una manera que també la pots utilitzar per al tema de les compres prèvies a Nadal o Reis, i ara també amb rebaixes. És una manera de fomentar el comerç local i de proximitat de cada un dels barris, i que hi ha de tot, des de perruqueria, restaurants, compres de roba, sabateries, òptiques, o sigui que és un gran canvi. I fins i tot la pista de gel, la famosa pista de gel que em digui, famosa perquè de les 20 que hi ha hagut a Catalunya, jo crec que ha sigut la que més ha parlat tothom, i jo que en teníem una aquí al costat, a Martorell, a Vilafranca encara era més gran, i totes, la nostra encara era la més petita. Hi han participat més de 8.200 persones. Ja s'ha desmuntat aquesta pista? Sí, ja ho vam dir, la manera que fèiem per desmuntar-la, que era la recollida del gel,
per poder utilitzar, per poder fer, per poder regar, i així ens es va fer. Es van anar desmuntant, la mateixa empresa que teníem la pista va ajudar, i després hi havia el tema de jardineria i també brigada, i amb això vam poder reutilitzar. Però en aquí que vull repetir, perquè avui aquest matí he estat a l'escola Montmany amb els de 6è, el 6è A i 6è B, i també ha sortit el tema i els hi he explicat, no? Dic, hi ha una sequera general, que és Catalunya, perquè altres indrets i altres comunitats no la tenen tan agreujada com a Catalunya. Però a cada un municipi també tenim una... estem d'una manera o d'una altra, no? Sant Feliu, en aquest cas, els hi explicava, dic, si Sant Feliu estiguéssim tan malament, no l'haguéssim pagat. Ja amb això de primera. Gastem 162 litres per persona i dia. Ara amb la preemergència ens deixen gastar 210, ara diuen que el primers de gener ens posaran emergència, i amb emergència ens deixen gastar 172, estem gastant 162. I de les nostres reserves, fins ara no es parlava, tenim 4 pous de reserva, 4 pous estrella que li diem, 2 ens obliguen a tirar-los al riu. O sigui, tan malament d'aigua no estem si les hem de tirar al riu. Per un costat, perquè Sant Joan d'Espí tingui caudal d'aigua de riu i pugui fer aigua depurada a la seva depuradora. I de la nostra depuradora, que no fem aigua regenerada, que hem demanat i hem sol·licitat, des que estic d'alcaldessa també, que facin la inversió, el que estava previst fer i que no han fet, que és que puguem tindre aigua regenerada i també la connexió al rec nostre. I ara ens obliguen a aquesta aigua que tenim, que depurem en la nostra depuradora, la tenim que donar a la part dreta del riu per el cultiu dels municipis que estan a la part dreta, Sant Vicenç i de més, perquè puguin regar. O sigui, no l'utilitzem nosaltres per regar, però sí que la part dreta del riu l'utilitza la nostra per regar. Llavors es dius, amb els nens ho explicàvem, no? Si haguéssim estat tan malament, no s'hagués fet l'aigua que s'ha posat. És una aigua que els deia, bueno, feu gelats tots vosaltres, i em deien, sí, dic, i l'ompliu fins a dalt? Diu, no, perquè si no vessa. Dic, doncs el mateix. Nosaltres el que ha fet a la pista de gel és anar produint el 30% més amb la humitat, gelant i de més, i ara amb la recuperació que hem fet. Llavors ens podem estar contents. La gent s'ha quedat a la ciutat, ha vingut gent de fora, perquè hem estat tan mediàtics que al final ens han vingut gent de fora, però també han consumit i han comprat a la ciutat. El comerç ho comenta. I la pista de gel també es podia pagar amb la rosa, amb la moneda local, i els hi sortia també més econòmic. Bé, hi ha una... la primera pregunta que ha entrat avui en aquest directe de Panorama, que ens truquen del barri de la Salut, precisament, és amb aquest... A veure, tot i que ja ho ha explicat, però jo llegeixo la pregunta, perquè el veí o veïna que ha trucat, que és el primer que ha trucat en aquest any 2024, diu, pregunta, com és possible que amb un decret d'emergència de sequera s'instal·li una pista de gel per Nadal? Hi havia el decret de... No. Encara no estàvem amb el decret de preemergència, no d'emergència, i dintre de l'àrea metropolitana, ho torno a recordar, nosaltres... tenim la nostra despesa amb aigua per persona i dia són 162 litres, llavors ho podíem fer. També ho ha fet 20 municipis més, Martorell, Premià, Barcelona, Vilafranca, el Penedès, Tarragona, Manresa, de tots els diferents colors polítics, han utilitzat algunes aigües freàtiques. Nosaltres és aigua que no és de beure, si no és la que reguem, que no és potable per beure. De totes formes, i com el que diuen també tots els altres municipis que ho han fet, és perquè ho han pogut fer. Les altres pistes, que en aquest cas, en vez de la de gel, que podies agafar la sintètica, produir la pista sintètica... produïm un CO2 que impressionant hi ha en la producció d'aquella pista. Llavors, la gelatina que també posen, també te l'endús posada quan caus a terra, enganxada, i ecològic no ho és, tampoc. Llavors, és de les més netes i de les que s'ha pogut fer això. Si haguéssim estat tan malament, ho repeteixo, no s'hagués fet. Llavors, no hi havia el decret de la preemergència aquesta, tampoc. És a dir, que... Però els vull recordar també que el període de sequera que estem i que en aquest moment que vam decidir estàvem igual que l'estiu, la piscina de l'escorxador, que són milers de litres que a més es tenen que anar reposant cada dia, des del mes de juny al mes de setembre, es va omplir.
Sí? Les piscines privades es van omplir. El complex que nosaltres tenim també, perquè es va buidar, es va arreglar i es van tornar a omplir. Llavors era el mateix període de sequera i amb la mateixa sequera que teníem a l'estiu, que siguem una mica conscients també del que estem dient. I l'altre, que els litres que estaven congelats i que no es reposaven és com una piscina d'aquestes que posem els nens a l'estiu, que aquelles són de 2 per 3 metres o 4 amb 1,5 metres d'aigua. És l'aigua que tenia la pista de gel. Llavors és que la gent no pensi que allà anaves abocant aigua, era la mateixa i congelada durant tot aquest mes que ha estat. I quan s'acaba, es recupera i es regenera encara que i es reutilitza. Sí, encara que l'haguessis tirat al rec, nosaltres tenim una depuradora on va tota l'aigua que la gent fa servir de la rentadora, la que ens venen de casa, i la tenim a la depuradora i què estem fent amb aquesta aigua? L'estem donant a la part dreta del riu i, a més, els 4 pous que tenim de reserva d'aigua freàtica, que ara s'està pensant en com agafar aquesta aigua freàtica, que avui estava escoltant-ho també, i poder-la fer regenerada, o sigui, que imagina com estem. Nosaltres, 2 pous estrelles el tirem al riu, per obligació que ens ho demanen. O sigui, malament Sant Feliu no està. I, clar, ara es parla molt de tot això de la preemergència, etcètera. Quines indicacions se li dona a la població en aquests moments? Perquè, clar, no hi ha tancades d'aigua. Per exemple, jo vaig estar veient una notícia que a Vallirana anaven els veïns a buscar aigua a les cubes. Clar, això és una diferència de situació molt... Però ara, en aquests moments, quines recomanacions es donen a la població? La població és la que havíem fet també en l'altre que havíem tingut, que recordem que el 2008-2009 vam tindre una altra sequera que la vam estar patint, que vam treure l'aigua que també que teníem en el Palau Falguera, no es van posar les fonts i demés. I d'aquí la gent va aprendre molt. El tema de quan et rentes les dents no deixes l'aixeta oberta, molta gent encara continua, jo també ho faig, quan faig verdura agafes l'aigua i li tires a les plantes, a més té vitamines, fas que... Clar, el que podem fer nosaltres individualment des de casa, però l'altre que s'està treballant molt és el tema de pagesos, el tema de regar, les empreses que gasten molt. I l'altre dia hi havia una notícia, em sembla que era el periòdico, que posava el tema alimentari, que no som conscients, i aquestes persones, quan parlem, hem de ser conscients. I em va agradar molt la notícia perquè posava que a vegades comprem més del que consumim, no?, d'aliments. Tirar un tomàquet són 5 litres d'aigua que hem utilitzat per crear aquell tomàquet. Una poma eren, doncs, em sembla que eren 150 litres. Ja no et dic un aguacate, no?, o altres fruites que venen de fora. A vegades no som conscients la producció, l'aigua que es necessita per produir la verdura i la fruita, però també per tindre altres fonts i altres produccions. Qui gasta moltes més aigües són el tema també d'indústria i empresa, que és on també s'està intentant regular, però també la consciència aquesta alimentària i l'aigua que tirem amb un sol tomàquet. I amb el tema que ara es parlava, estaven sortint a les notícies, el tema de les dutxes dels poliesportius. Amb això hi ha una gran... Això ho han dit avui, també. Però el tema, la realitat, a veure si tots ens posem una mica de la realitat, no? No et dutxaràs en el polideportiu, però tenies a casa i et dutxaràs, no? Gastaràs la mateixa aigua? Sí. Gastaràs aigua igual, et dutxaràs igual. El que no ho faràs en el polideportiu i ho faràs a casa. Llavors, aquí està una mica que estan ara donant notícies i coses que es fan i que es faran, però també hem de posar una realitat. Avui també deien, anava cap a l'àrea metropolitana i sentia que també comentaven que les piscines exteriors que tinguem a l'estiu, si continuem amb aquesta sequera, que llavors, a veure, si s'han de reomplir, que totes s'han de reomplir, per què? Perquè totes tenen un període de manteniment. Amb un tema sanitari, no? És un tema sanitari. Però ens diuen que ens tancarien les dutxes que ens obligaven per tema sanitari abans de tirar-te l'aigua, dutxar-te, sí, i la de rentar els peus, que tampoc es faria servir. Llavors,
no farà servir això, però clar, l'aigua que recordem de les piscines cada dia s'han de reomplir. Llavors, aquí ara hi ha també una sèrie de dubtes. Ha sortit també entitats que estan amb el tema de l'aigua i també estaven en contra de que es parés l'abocament d'aigua al riu. Jo m'he quedat amb això perquè nosaltres boquem dos pous diaris. Llavors, si tots ara frenem, si el caudal de l'aigua del Ter Llobregat tindria que tindre 600 i ara li diem que tingui 250, el que fem és matar el riu per tot el tema de fauna que hi ha i vegetació. Diversitat. Llavors s'ha de valorar el què, no? Amb els alcaldes i alcaldesses també, metropolitans, també ho parlàvem fa ara un mes i mig o així, hi parlàvem, no? A veure, si hem plantat arbres, els hem de regar, perquè ja els havíem plantat fa un any o així, és que es moriran. No, és que tenen... que necessitem dels arbres. Necessitem els arbres perquè si deixem morir els arbres que hem plantat... La sequera augmenta. La sequera augmenta. La qualitat de l'aire s'empobreix. Llavors hem de ser una mica conscients de les mesures que prenem i quins efectes secundaris també podem tindre. Sobre aquest tema, estan entrant diverses trucades, però de l'última que ara ha entrat la passo pel davant de les altres perquè estem també parlant d'aquest tema i ens truquen de Can Maginàs. I el veí o veïna que truca diu, ara que parlen de les mesures de la sequera, vostès sancionaran els habitatges que consumeixin més del permès? No podem tindre... A veure, això ho té la companyia de l'aigua, que en aquest cas pot saber... quina ha consumit més, no? Això passarà amb qui tingui piscines, en aquest cas que es podrà veure si omplen diverses vegades i, a més, amb el rebut de l'aigua. Nosaltres, com a municipi, no ho tenim. No ho tenim. Ens pot avisar la companyia de l'aigua, però, clar, no es podrà dir que la persona que és això ho fa la mateixa companyia de l'aigua. Igual que quan va sortir també el tema molt incipient abans de la preemergència, que deien que podien aminorar el cabdal de l'aigua que t'arribés a casa. No ho tenen segregat per poblacions. Llavors, no ens poden segregar Sant Joan d'Espí sense nosaltres, ni amb Sant Just. Llavors, és un tema que aquí... El que sí que s'ha de tindre també cura, jo aquí sempre ho hem dit, que nosaltres perquè hem posat a diferents barris hi ha obres i les canalitzacions de les aigües s'han canviat perquè no tinguin pèrdues, perquè a vegades, com ens va passar també a l'escola, a la Martí Pol, va estar perdent aigua cada dia més de 1.000 litres. I va passar un dia i un altre, que ho vam dir, no me'n recordo, en un ple que estàvem a l'oposició, no sé, devia ser juny o... No, juny no, devia ser, jo què sé, abril o així, i al final vam haver d'estar... I això va passar una setmana, setmana i mitja, i estàvem sequera, i l'escola ho anava dient, i tots ho anàvem dient, però no venien a reparar-ho, no? Llavors, esclar, aquí és on tenim més pèrdues d'aigua que no pas la que pots acabar consumint. La que té la mateixa canalització de l'aigua que ens arriba o la que ha d'anar fins a la depuradora, que es vagi perdent pel camí. Bé, tenim un altre tema d'una trucada que ens ve de Can Calders i el veí o veïna que truca. Diu, aquests punts de càrrega per a vehicles elèctrics seran gratuïts i hi ha ajuntaments que ho són. Que sàpiguen que no ho fa l'Ajuntament. L'Ajuntament tenim un conveni, tots els de l'àrea metropolitana, que posarem de moment per l'Ajuntament, faran dos punts de càrrega, un de càrrega ràpida i l'altre una mica més lenta, i serà així en la part de Cont de Vilardaga i Jaume Ribes. Més els que ja tenim on està l'aparcament de la gent gran, de la Unió Coral, que allà també en tenim. De moment, estan free, com diríem, lliures, fins que recordem que de moment tindran les seves plaques fotovoltaiques, que és el tema de començar a incentivar, però que és un tema que ho treballem amb l'àrea metropolitana i espero que ens duri bastant de temps.
Bueno, de totes formes, a veure, no deixa de ser que sí que hi ha molts incentius pels cotxes elèctrics, però els cotxes elèctrics també, quan hi hagi una gran flota de cotxes elèctrics, vull dir, la gratuïtat no es sosté, no? Jo me'n recordo quan van començar a posar que era gratuït l'impost de circulació, a Sant Feliu teníem un cotxe elèctric, després al cap d'una, dos cotxes elèctrics. Llavors, quan hi ha ajudes a la compra, hi ha ajudes per l'atac, tu també vas aminorant, no? Incentives, però quan ja venen ajudes de tot arreu també tens que anar regulant-ho una mica i ens passarà el mateix. D'aquí ve de treballar també amb els polígons industrials, que hi hagi comunitats energètiques, que hi ha un tema de diferents projectes, no? Que tu vens amb el cotxe, això és quan estiguem ja tots amb cotxe elèctric, jo no el tinc, no el puc tindre, hi ha molta gent que tampoc, perquè mentre es vagi aguantant el cotxe aguantes i mentre puguis anar per les zones aquestes de baixes emissions encara podem anar-ho tirant. No tothom podrà comprar-se un cotxe elèctric i tot això avançarà moltíssim. Llavors no té que anar a l'electricitat de casa si és que no tens plaques fotovoltaiques i aquí haurem de treballar. D'aquí que ve que les comunitats energètiques i els polígons industrials, que jo sempre dic que són una gran pila, cada que ho tinguem tot bé, podem produir energia que igual al cap de setmana no la consumeixen, però que la poden abocar. Aquí hem de tenir un treball tots i totes, en aquest cas, de posicionar-nos a ells. Són moments d'anar-hi treballant. Bé, hi ha una trucada també del barri de la Salut, i parlant d'això, el veí o veïna que truca diu: amb un cotxe elèctric la zona blava és gratuïta? No. No? De moment no. De moment el cotxe elèctric no. Tenim gratuït a totes les persones que tenen mobilitat reduïda i van amb la targeta, en aquest cas és gratuït, i el mes d'agost, que és gratuït. Molt bé. Parlant de cotxes elèctrics, anem a les bicicletes elèctriques. Sí. Amb bici. Amb bici. Com està funcionant a Sant Feliu? Perquè, clar, cada vegada hi ha més pobles que van tenint aquest sistema de l'àrea metropolitana i que s'està fent servir molt amb els pobles que està implementat. Moltíssim, té un gran èxit, el fa servir moltíssima gent, molta gent que ve amb tren, l'agafa per poder anar a l'escola, per poder anar a treballar, i això és el que és important del tema de la mobilitat. Recordar que a partir d'aquest gener continuaran les altres que tenim, en tindrem 12, amb més de 72 bicicletes que tindrem a la nostra ciutat, a part del que vaig comentar, que també hem fet també el conveni, que el vam aprovar en el ple últim de desembre amb l'àrea metropolitana, que tindrem les motos compartides elèctriques també, que això és important perquè és una manera de... Hem fet un càlcul i podem arribar a treure del nostre municipi 400 motos, que això també ajuda. Totes aquelles persones que no l'han comprat, que poden tindre aquestes motos compartides, que també estan en diferents poblacions, els pobles fins a Esplugues i després a Barcelona també en tenen, i és una altra manera d'estar treballant amb la mobilitat sostenible. I per l'altra, pensar això, que jo crec que estem treballant entre... Si tenim cotxes o vehicles elèctrics però no tenim les càrregues per poder-ho fer, pensant que vam ser dels primers municipis, la del casal de la gent gran, i ho vam començar a fer per als vehicles municipals. I aquestes mateixes, que van ser les dues que es van fer, són les que ara ja la gent pot fer el punt de càrrega. I llavors el que intentarem amb l'àrea metropolitana és tindre diferents punts de càrrega a la nostra ciutat. O sigui que la gent no es preocupi que podem anar arribant als barris a mesura que també aquests convenis amb l'àrea metropolitana, que a vegades quan paguem l'impost metropolità tots pensem: i per què el paguem? No? Doncs el paguem perquè tinguem zones, i no els passi com a altres municipis que per anar d'una població a l'altra paguen més que nosaltres, perquè tinguem aquests convenis de l'ambici, de les motos elèctriques i compartides, que puguem tindre també les fotolineres i que, a més, hi ha gent que en això també ens hi posarem per anar-los explicant a tothom quan hi ha
diferents accions que van directament al ciutadà, com pot ser canviar la caldera, en aquest cas, o arreglar l'entrada, la porta d'entrada perquè sigui més per a les persones que tenen mobilitat reduïda, o pels ascensors. Hi ha diferents ajudes al llarg de l'any que les anirem explicant perquè les persones que ho necessitin o l'edifici que s'hi vulgui apuntar ho puguin tindre. Se'ls gira feina, a les administracions públiques. Se'ls gira molta feina. Tenim que fer aquesta part comunicativa, perquè moltes vegades amb això de l'àrea metropolitana m'ho diuen, no, aquest perquè ho tinc que pagar, pues, no, perquè l'aigua ens sortiria més cara, perquè el transport ens sortiria més car, i que si no, no podíem tindre la targeta rosa, perquè tot que és gratis i que ho paga algú, no, ho paga també el municipi. Que són tots aquests... Nosaltres paguem a l'àrea metropolitana, però tenim a canvi també tenim que la gent pugui tenir una targeta rosa o una T4. Bueno, és la... A veure, el consol de pagar impostos i taxes és el retorn, no? És el retorn, i que jo crec que hem d'anar explicant aquest retorn que tenim. Sí, sí, perquè, a veure, pagar a la gent no agrada. No sol agradar, però, bueno, si s'ha de... Si hi ha aquest retorn, valdrà la pena. Ens truquen de Can Calders i el veïó veïna que truca diu l'obra que s'està fent a l'aparcament de la zona esportiva quan estarà acabada? Se seguiran fent altres adequacions d'aparcament al barri? És necessari? Val, aquest és un dels projectes que es va treballar també amb els veïns i veïnes del barri de Can Calders, que en la pista del cementiri que li diem coberta, pues, tenia, diguéssim, un mal ús i hi ha diferents necessitats. Una que necessitàvem aparcament, l'altra que es necessitava un pipicant i l'altra que també es necessitava pues, una sèrie de parc infantil i de diferents jocs per diferents edats per poder estar allà. I això és el que estem aquí, que pensin que quan licitem i ho agafa una empresa tenen un temps i no es poden passar d'aquell temps perquè si no després tenen sanció i en aquest cas no cobraran, no podran ni pagar més ni res. No? Llavors suposo que a finals de febrer-març ja ho tindrem. Jo sempre allargo una mica més perquè com que mai saps si faltarà un tema d'un material que jo, ja ens ha passat. Tenim una plaça a la Rupert Lladó que ens l'hem trobat d'un tema, perquè segurament que algú també trucarà, que ens hem trobat allà amb un ensurt. No? Era un projecte també d'Europa, que l'empresa se'n va anar deixant sense acabar l'obra, després per poder-ho acabar que demanar, perquè tot el que ve amb ajudes d'Europa s'han de justificar, no ens ho deixaven fer i acabar-la, bueno, ha sigut llarg, però ara ja ho tenim també. I sí, perquè espero... si no s'han de tornar els diners, no? Si no... Tots aquell projecte, sinó de tots els altres, perquè si tu l'has demanat amb un paquet, tu no sols has de tornar aquest, has de tornar tot, perquè tu vas demanar-ho per tot aquest paquet, llavors tu has incomplert. Llavors, clar, és molt dur. Hosti, quin drama. És un drama. Justificar tot el que ens venen d'ajudes d'Europa és un problema. En aquestes estan els famosos carrils bici. Sí, que també... Que també que els volíem canviar i no ens ho han deixat canviar, per lo mateix. Ens n'anem al barri Roses Castellvell i el veí o veïna que truca diu com és que en el pressupost del 2024 han rebaixat el que es destina a habitatge, educació, serveis socials, cultura i ha pujat la partida d'alcaldia. No hem rebaixat aquestes partides. El que sí que hi havia en aquestes partides perquè és de l'anterior 2023, del pressupost 2023, és que havien afegit altres temes, no? D'inversió que no li tocava estar allà. Són partides obertes, val? Que el que no ens deixa fer l'interventora són partides que no s'hagin gastat i no s'havien gastat en el 2023, val? I el que no fa és deixar-nos les augmentar. Llavors és el que li diem partides obertes, que a mesura que es necessiti més, doncs en posarem més. Però en aquesta d'educació hi havia unes inversions a una escola que ara ja no estan perquè ja s'han fet,
Llavors és molt difícil a vegades explicar els pressupostos de l'administració, però bé, aquí. També en tema de serveis socials, doncs tenim la partida oberta perquè ens han quedat diners del 2023 que no s'han utilitzat perquè no s'han necessitat. Llavors el que fem és, vale, doncs si s'han quedat tots aquests diners no ho posem més, i llavors a mesura que es necessitin fem el que li diem a cada ple, que fem el tema de transferències, no? D'unes partides a les altres a mesura que es van necessitant. El que no hem deixat a ningú sense el tema alimentari, a ningú sense ajudes, i com la gent veu pel carrer, no tenim gent al carrer ni gent amb unes necessitats greus, o sigui que s'ha complert i s'ha estat. Amb el tema del pressupost, clar, a veure, hi ha una cosa que avui en dia està, sobretot el jovent, és una de les coses que més preocupats els té, a tota la gent en general, no? Que és el tema de l'habitatge. El tema de l'habitatge, a Sant Feliu s'han fet promocions força importants, que han tingut molt de ressò i tal, estan com està el preu del lloguer, perquè sobretot parlem del tema del lloguer, no? Dius, bueno, mira, abans quan eres jove te n'anaves de lloguer i bueno, podies viure, avui en dia no. Això a les administracions públiques els hi és un repte, no? De trobar sòl per poder construir, per poder fer habitatge públic. De cara a aquest 2024 hi ha projectes que ja estiguin en marxa o que s'hagin de començar? No, s'han acabat. Els projectes que havíem obert al pla del 2017, que estaven governant també nosaltres, i s'han acabat, en vez de que s'han acabat fins al 2022-2023, s'han acabat en aquesta època. Ara hi ha l'altre pla local d'habitatge, en el que s'ha de modificar, això també costa molt a les persones, a dir, bueno, sí que hi ha un solar perquè no el fa servir, perquè igual té una qualificació que no em deixa construir. Llavors, ara el que s'ha fet és la relació dels solars que tenim, la que tenim, a més, que demanar el canvi de planejament per poder-ho fer, i tot està en el pla. A més del planejament que té que portar el soterrament, que aquí també tindrem habitatge. Llavors, va tot amb el paquet perquè hem de tindre una mirada ja molt més àmplia, perquè estem en un moment de transformació de la ciutat. I el que fem en aquell quilòmetre i mig, a part dels 3 quilòmetres que tenim de soterrament per sota, però per dalt tenim quilòmetre i mig a construir, doncs hem de veure que aquesta ciutat, que arribarem als 50.000 habitants, els serveis que necessitarà de més, l'habitatge que necessitarem d'HPO, el de joves perquè puguin estar i es puguin emancipar, i tot això ha de ser tot un pack, ha de ser una mirada global de tota la ciutat, en aquest cas. Llavors, sí, hi haurà el pla local d'habitatge. Suposo que molta gent està doncs, pendent de tot això. Hi ha una oficina d'habitatge, no? Tenim l'oficina d'habitatge, que bueno, aprofitem també per dir-ho, que ja hem fet el canvi, la tenim a dintre de l'Ajuntament, a la UAC, o sigui, com abans la teníem al costat del centre parroquial, que teníem l'oficina, ara ja la tenim dins, perquè així es pot parlar ja no solament de l'habitatge que hi vas allà, sinó de l'habitatge social que es necessita, i fem l'acompanyament. Igual que obrirem en l'altre espai que tenim a baix de la UAC, de l'Ajuntament, una oficina que serà la que acompanyarà l'empresa i el comerç i l'autònom que ho vulgui instal·lar, i el que hi ha en aquest moment, per a les ajudes que hi puguin haver-hi d'altres administracions, serà acompanyament absolut. Llavors jo crec que ho veurem de forma diferent. És recomanable, no?, que les persones que vulguin buscar un habitatge a un preu assequible a través de la pròpia administració, que s'apuntin, no?, en aquest registre que hi ha global del país, no? Vull dir que és important, que sobretot no és allò de dir que no esperin ja a l'últim moment, quan no. Ara fan un sorteig, no, has de passar abans, registre. Fer els papers, veure què hi ha, veuran les promocions, i també per l'altre costat, a totes aquelles persones, i llenço aquí també per explicar-ho, a totes aquelles persones que tenen cases o tenen pisos que els tenen tancats, perquè és de la tia àvia, perquè és de l'àvia, perquè el tenen i el tenen tancat, si el posen a la bossa d'habitatge i el posen per sota del preu de mercat i tenen ajudes per poder pagar l'IBI. Llavors,
Així, l'oficina d'habitatge la tenim amb aquestes dues vessants, no? Les persones que a vegades tenen el seu habitatge i tenen algun de la família, el tenen tancat, que a vegades els fa por a veure qui ho pot llogar, tenen la confiança que hi ha l'Ajuntament al darrere i que hi ha l'oficina d'habitatge, que recordem que és el conveni que tenim amb la Generalitat i la tenim a l'Ajuntament. Llavors, a més, tindran aquesta ajuda, depenent del que el rebaixin del preu de mercat, tindran un tant per cent o un altre per poder pagar l'IBI. I així és una manera que també ens ajudem uns i els altres. Ens passa també amb els pisos que tenim per la gent gran allà a Mas Lluí, a Adela Barquín, que ho vam fer amb la Fundació Família i Benestar, que nosaltres vam deixar el terreny i ells van construir, i llavors són totes aquelles persones que ja soles no poden estar a casa o no se senten segures d'estar a casa, hi ha gent que no té casa i ha estat de lloguer, però ja està sol, s'ha mort el marit, o està viudo, o estan els dos i no estan ni per anar a una residència ni per viure sols, estan aquests pisos tutelats o assistencials, i no fa falta que perdin la seva vivenda si la tenen. La poden posar a la bossa d'habitatge amb aquest avantatge de pagament de l'IBI i, a més, que no perden tampoc la propietat i poden estar en un lloc tutelats i 24 hores compartint també amb altres persones que ja estan allà la vida, que a vegades et sents molt sol i d'aquesta manera comparteixes. És un molt bon projecte, això dels pisos tutelats per la gent gran. És un molt bon projecte. En teníem un altre també per fer en el seu moment, en el 2010-2011, a el que eren les Tovalloles. Tenia que créixer a Tovalloles amb Llei de Barris i a dalt dos pisos de vivendes. Nosaltres no vam poder seguir governant, van dir que no feien aquests habitatges i s'han quedat els fonaments, està preparat aquell edifici per fer aquests dos pisos també a dalt. El que sí que ens agradaria, perquè clar, residències per tota la gent no tindrem. La gent cada vegada vol estar amb qualitat de vida visquent a casa seva o tindre aquest entremig que puguis estar, no? Llavors, el que hem de procurar és intentar, amb la mida de les possibilitats, poder tindre aquest model, i no en sol lloc, sinó que en diferents punts dels barris, perquè la gent tampoc se senti desplaçada del seu barri que ha viscut tota la vida. Bé, tenim una trucada també del barri Roses Castellvell, i pregunta el veí o veïna, diu, es farà o no un nou CAP a Sant Feliu? Hi ha gent que diu que sí, hi ha gent que diu que no. Diu, i m'agradaria que s'aclarís. Bueno, vaig anar a veure el conseller, el senyor Balcells, que ara està sortint amb tota l'epidèmia que tenim de grip, gripar, Covid, el que hi ha. Entre altres coses, i les vagues de les infermeres. Vagues de les infermeres, que tenen tota la raó, sincerament, perquè o tenim bé les persones que ens cuiden, amb les condicions que necessiten, o després ens queixarem que marxen del país a treballar fora. I amb això soc molt reivindicativa, també. Doncs vaig anar a parlar també amb ell per veure què, perquè en aquella zona ens tenia que dir si el que li cedíem de terreny hi havia prou, i l'altre és que el dibuix l'havien enganxat molt en el Juan Carlos Navarro, en el pavelló, i per l'altre cantó li quedaven 8 metres. I el tema que anar a parlar és si ens podíem desplaçar aquells 8 metres cap allà i no estàvem tan enganxats en el Joan Carles Navarro. Vam dir que sí, que estem en tema de papers ja tots uns i els altres, ells estan acabant de fer tot el tema de redaccions i demanant i sol·licitant a l'Ajuntament més documentació amb els arquitectes. I llavors és quan la Generalitat, per la nostra part, ja hem fet la sessió, queda només fent un ple i la sessió ja definitiva, però abans de la definitiva volen que els enviem nosaltres tota una sèrie de documentacions, que és la que estem treballant ja des de desembre, que vam fer la reunió prèvia, per poder-ho fer. Perquè la discussió que ells tenien és que del projecte que se'ls va ensenyar, se'ls va dir que ells no volen passar les urgències, perquè el trasllat del CAP Rambla tindrà urgències nocturnes, que seria el CUAP a dintre del CAP Rambla aquest nou, i a més tindríem el CAS també, que el CAS el tenim a Conde de Vilardaga, que també ho tindríem allà dintre. Llavors no volen estar
en les mateixes entrades que entres per anar al CAP no volen que entris per urgències i no volen fer pàrquings a sota. Llavors aquí teníem una mica de discussió amb el tema pàrquings. Ells no volen ni que la fem nosaltres ni ho volen fer ells. O sigui que això és una mica que vam tindre. O sigui que ells volen entrar per la part de darrere, llavors vam tindre que mirar pel soterrament a veure si podíem fer pel nou carrer que ha de passar que no existeix i podem entrar per sota perquè ens entengui la gent per on estan les vies del tren ara, per allà tindria que anar un carrer i ells tindrien que anar amb l'ambulància passant per allà dintre. Llavors vam estar discutint aquest tema, tot això ja s'està solventant en el tema de documentació que ens demanen i tot el que inverteixi la Generalitat, que aquí l'Ajuntament només pot fer és cedir el terreny, perquè la Generalitat pugui fer el trasllat del CAP Rambla. I l'altre és dir-los, que els vaig dir, que si quan traslladin el CAP Rambla, on està el CAP Rambla, que el vol l'Ajuntament. Perquè si nosaltres cedim un terreny en el qual nosaltres podíem construir altres coses, perquè un dret que tenim, que és la salut, i volem que la gent estigui bé, perquè és un CAP que es va fer de finals dels 80, entre el 78 i el 80, i té les seves mancances a l'edifici, que fins ara precisament inverteixen, que l'altre dia ho van passar, inverteixen a una planta de pediatria perquè tinguin un espai els nens i les nenes per estar allà. Això, encara que inverteixin en això, no vol dir que no hi hagi el trasllat, perquè també hi ha por amb això, com ho van preguntar l'altre dia, i dic no. Ells el traslladaran i ho faran. Quan? Que és l'altra següent pregunta. Quan estarà? Doncs en aquesta legislatura no estarà, perquè ells tenen previst que entre el 26 i el 27. Clar, no som nosaltres ni que licitarem, no som nosaltres que posarem els diners, sinó que serà la Conselleria de Salut. Ho tenen previst, sí. Ells tenen allà posats 15 milions en paper, però i que portin a redactar el projecte, es tindrà que licitar, i tots sabem el que costa. I amb aquest futur CAP, estarà ben dimensionat el tema de l'atenció sanitària? Perquè, clar, és una població que hi anem als 50.000, no? Sí, però penseu que el CAP Rambla, no solament que té urgències i té els especialistes, no solament és per Sant Feliu. Ens venen 114.000 persones, perquè venen dels altres municipis. Els especialistes els tenim nosaltres com a capital del Baix. Venen de Molins de Rei i les altres poblacions. Ara han dividit, hi ha alguna part que se'n van cap a la part de Sant Boi, Viladecans, però tot l'altre ens ve cap a nosaltres. Sant Just ve... Clar, llavors no solament el CAP Rambla és per Sant Feliu. És un centre de salut de referència. Clar, tenim dos. Tindríem l'atenció primària, que seria com el CAP del Pla, però a més tenim els especialistes. Llavors aquí, a més, tindrem les urgències que ens van treure, que ja teníem, en el 2011. Déu-n'hi-do. Aquí amb el Balcells, quan el vaig parlar, li vaig dir, no estem demanant res que no havíem tingut. I tant. I a més, després, amb la pandèmia, encara les retallades van ser més greu. Bé, tenim uns màxim 10 minutets de programa i ara que ja hem acabat amb les trucades, volia parlar de la famosa obra que està manant en aquests moments les agendes de Sant Feliu, que és l'obra del soterrament de les vies del tren, el soterrament del tren, vaja, que no el veurem, el tren, no el veurem arribar, no, suposo. Igual que ara tampoc veiem com està enforadant per sota, que avui els nens també m'ho deien, no? És que parlàvem de l'estació, no?, i de les diferents estacions que va preguntar una nena, que ha estat molt bé, no?, i hem estat parlant i ho han entès. I llavors es dèiem, dic, no, nosaltres veiem el d'ara, no?, per fora. Per sota, que no els veiem, hi ha camions que surten cada hora, de nit i de dia, de dilluns a diumenge, i no pararan. Han començat en el carrer Comerç i estan per sota i estan més allà ja del Pont Verd.
Sí, però que vam posar una foto en el butlletí d'aquest desembre perquè la gent veiés la dimensió. És brutal, clar, però per fer això primer tenen que fer aquella màquina que fa aquelles pilones, aquelles pilones que van un al costat de l'altre, després ho lliguen per l'altre costat perquè no venci la terra i després foraden. Tuneladora no en posem, no n'hi ha. Però van excavant i cada hora un camió en surt. Que precisament van començar quan començàvem les festes de tardor. I teníem la fira allà al mig i ens va agafar tots alguna cosa. Amb ells també, perquè teníem previst ja, i els vam dir que anessin acumulant una mica i que ens deixessin una mica disfrutar de la fira que teníem allà en el pla. Que guardessin les pedretes en els cubells, no? No sé, però que ens deixessin. Vam poder-ho gestionar i encara ens en vam sortir, però jo no ho vaig veure molt clar en algun moment, perquè ens vam posar tots dos d'acord, no? Una pregunta, una curiositat. Vostè ha visitat l'obra per dintre? No ens deixen. No? Sent la màxima autoritat. No, ni posant-se el casco, vaja. No, jo em posaria el casco, un traje, el que vulgueu. No, no ens deixen, no ens deixen. Ens envien les imatges perquè és perillós, perquè consideren que no es pot una obra d'aquesta envergadura. La responsabilitat de la salut prima per sobre de tot l'altre. Llavors, estan foradant de Sant Joan d'Espí cap a Sant Feliu i estan foradant des de Molins de Rei, perquè ens entenem del carrer Comerç, cap a dintre a Sant Feliu. Llavors, n'hi ha un moment que es troben. Bueno, si això ha passat amb el Canal de la Mànega, no?, que vull dir que comunica... A França, també. França amb Anglaterra, no?, dius... Hem de creure que els enginyers i les enginyeres ho fan molt bé per poder-nos trobar. El que sí que anirem veient, igual que tenim la Riera País, s'ha tancat un any, com quan estiguin en espais que poden ser perillosos o que poden veure que pot haver-hi conflicte, com pot ser la Riera de la Salut, com pot ser Verge Montserrat, mentre estan en aquell tros hi haurà igual uns dies que ens fan desviar. No és que estigui tancat com la Riera Païssa, però per seguretat ens faran moure. Penseu que passen, hi ha trossos més de 14 metres per sota terra. Llavors, clar que no els veiem, però la feina es va fent. Es va fent. Bé, això és important, que la feina es vagi fent. Això es va fent i el tren segueix passant per dalt. Sí, sí. Clar, que la magnitud... Avui una nena també em deia que, clar, es veu que viu per allà al costat de la Riera Païssa i que, clar, que no poden passar, no? I dic, sabeu que hi ha un tren que passa per sota el mar, va d'Anglaterra fins a França i passa per sobre, no? El tren va per sota i l'aigua va per sobre. Doncs a la Riera Païssa ens passarà el mateix. El tren anirà per sota i la Riera va per sobre el tren. Sense aigua, per això. En vez de canalitzar, sí, però clar, quan vingui una... Doncs et ve una dana, has d'estar preparat. Clar. Perquè si no tindríem uns problemes enormes. La Riera de la Salut la vam canalitzar. Ja la vam canalitzar en el seu moment, que és supergran i demés, pensant ja també en tot allò de sota. I què ha passat amb el tema de l'estació? Perquè l'estació era, dintre del projecte, estava previst, i està previst des de ja fa molt de temps, que aquest edifici, que bé, és un edifici que té història, evidentment, com no, com totes les estacions de tren de totes les poblacions, que es va decidir que havia de desaparèixer. Hi ha hagut certa polèmica pel que s'ha sentit a vegades d'algú que opinava que era un edifici que valia la pena conservar-lo. Què ha passat? A veure, d'entrada és un edifici que no és de l'Ajuntament, no és de Sant Feliu. És propietat, en aquest cas, d'Adif. Això primer. L'altre, que és un edifici del segle XIX, amb la construcció que es feia el 1854, que no hi ha fonaments i les rajoles també les posaves al terra. I l'altre, que en aquell mateix espai tenim el que serà l'estació soterrada. Recordem que és una estació soterrada que tindrà diferents nivells per sota, des de les guixetes fins més a baix, les andanes, que estaran a baix de tot, perquè ens entenguem com ho té Sants, no? Però Sants té les guixetes encara a dalt, nosaltres les tindrem també a baix, tindrem una coberta també, i el que no podien conviure, tothom ho sabia,
ja el projecte inicial ja hi era. Si s'hagués pogut salvar, s'hagués salvat, perquè l'estació, imagina que a més està aquí, està en, jo què sé, un altre lloc, i es podia haver mantingut per alguna altra història. Ningú té ganes de treure res de patrimoni, això. Tothom, fins i tot si s'haguessin pogut estalviar enderrocar-la, encara que fos només per un tema econòmic, també ho haguessin fet. Aquí hem d'entrar-hi. El que sí que, tinguent un projecte que ja estava fet, que va quedar aturat perquè no hi havia els diners per poder-ho fer, que vam tindre l'oportunitat d'engegar-ho en el seu moment, quan va haver-hi el canvi de govern i vam anar una altra vegada que, a més, finalitzava el projecte perquè caduquen. I el que vam tindre la sort de treballar-ho les tres administracions i perquè l'Estat s'hi va posar, i aquí el ministre Ábalos també en el seu moment, i el president Pedro Sánchez, amb el tema de que ens ho pagaven al 100%. Som l'únic soterrament que es paga al 100%. Llavors, una vegada tenim això, comencen, en vez de les obres, començar abans, com que tenim la pandèmia que va pel mig, comencen en el 21, les obres. Aquí ningú va dir res. Ningú es va queixar i ningú ha fet res. Llavors, a fer l'entrada d'ocupació per voler mantenir un patrimoni que saps que no es podrà fer i fer una aturada de 6 mesos, hi ha repercussions, perquè l'obra tenia un timing de fer. Vam aconseguir, una, que vingués l'arquitecte de patrimoni de l'Ajuntament de Barcelona, que valorés l'estació, que aixequés planos, que tinguessin tota la documentació, que veiés quins elements podíem salvar d'aquella estació, perquè la gent, la nena avui també em deia les pedres, no hi havia pedres. Era totxo, ciment i sorra. Llavors es va valorar uns elements que el que hem aconseguit i es va aconseguir de DIF és que desmuntés ordenadament, poguéssim preservar aquests elements que els tenim a l'Ajuntament per guardar-los, i que després ho pagaven ells, i que després en la nova estació poguéssim fer un tema de memòria, i això és el que va votar la gent també el 2021, en el qual jo no estava governant, i que Adif ha dit que, a més, ho pagarà. O sigui, pagarà el tema de la memòria de l'estació dins de la nova estació que hi haurà. Llavors, jo crec que una cosa i una altra. A mi també em dol. Em dol hasta que tirin un arbre, sincerament, quan el tallen. O sigui, que el que sí que han fet en el seu moment també, i la gent ho ha vist, que les naus de Can Bertran, per exemple, que també són del segle XIX, i van poder mantindre'n 3, s'han mantingut 3. O sigui, quan es pot preservar el patrimoni som els primers, i allà vam agafar també diners dels que ens venien dels plans Zapatero per adequar aquelles naus, i que són l'Escola Tramuntana, que és Marquet Molins i que és la nau de Can Bertran. Llavors, aquí, sempre que s'ha pogut preservar el patrimoni, s'ha preservat, i en aquest cas, en l'estació, no ha pogut ser. I a vegades hem de també valorar, jo sempre ho dic, que era aquest projecte o no tindre projecte. I més ja havent passat el temps i a més ja havia començat el 21, ningú va fer res ni el 18, que ja ho teníem aprovat, ni el 19, ni el 20, ni el 21, se n'ha esperat el 23? Clar, no ho sé. Què hem aconseguit? Doncs atrasar les obres 6 mesos. Llavors, aquí sí que jo també ho vaig dir en el seu moment quan se'm va preguntar, dic, és que fer una rèplica per rèplica de 200 metres no ens surt, fer el tema de memòria surt, volem fer un teatre auditori en la nova zona. Llavors sí que es pot pensar fer la rèplica de l'estació, que sigui el hall d'entrada, tots els 200 metres aquells, i que sigui la façana i el de dins. Li pots estar donant la volta, però fer
la rèplica d'aquell edifici tampoc ens ha... per 200 i alguna cosa de metres no ens surt per poder fer una activitat allà dintre. D'aquesta altra manera, jo vaig donar l'opció quan se'm va preguntar amb una... que hi havia... que estàvem allò amb els debats aquests de, per les municipals, i la pregunta que em va fer la ciutadania va ser aquesta, i jo vaig contestar, és que podem fer això, és una possibilitat. Molt bé, doncs res, senyor alcaldessa, hem arribat ja a la fi del programa. Déu-n'hi-do, eh? La gent de Sant Feliu com participa, m'encanta, la veritat. És que moltíssimes gràcies, perquè al cap i a la fi, no? És el nostre destí. I agrair a tots els veïns i veïnes de cada un dels barris que han fet preguntes. Exacte, no? Perquè la finalitat d'aquest programa precisament és apropar, no?, al municipi, als seus ciutadans, amb la política local. Doncs res, senyora alcaldessa, ens tornarem a veure el mes de febrer. Molt bé. Passat el fred de la Candelera, a veure què, si ens ha plogut una miqueta. Ens ve Carnestoltes, que la gent s'apunti a les comparses, que tenen fins al 4 de febrer. Tres Toms també per Sant Feliu o no? No, van perdre el 2011 i ja no s'han tornat a recuperar. Doncs va, a veure si alguna vegada Sant Antoni dona un cop de mà. Doncs moltíssimes gràcies també a vostès per haver estat en aquest programa i per haver participat activament en el mateix. Ens tornarem a veure el mes de febrer. I com els dic sempre, doncs ja saben que aquest programa que avui és en directe el poden veure a les diferents reemissions que es faran al llarg de la setmana i també, com no, a través de etv.cat, a la xarxa, al núvol, aquella cosa que hi ha al satèl·lit que tenen allà el programa i ens el poden veure. Moltíssimes gràcies, senyora alcaldessa. Ens tornem a veure en aquest següent mes d'aquest hivern, que a veure si ens plou una miqueta. Ha de ploure. Moltíssimes gràcies. Bona nit, senyora alcaldessa.